Jo no sabia que fos la primera detectiva catalana. Me la vaig inventar perquè havíem de fer una història negra i jo vaig dir, bé, ja m'inventaré una detectiva. Però no sabia que fos la primera detectiva catalana. Ho ha estat després, bueno, perfecte, però no per això és més bona o és més dolenta. Jo, amb la meva novel·la negra, sempre he volgut ser feminista i guardar els nens i les nenes, clar, de la corrupció, encara que no he pogut. Però és la meva intenció quan faig novel·la negra. Per dir la veritat. És a dir, tu t'inventes una història que és mentida, però el que vols és explicar la veritat de les coses. És a dir, quan crees un personatge, quan crees una situació, menteixes. Però tot això és per dir la veritat més ben dita o que faci més efecte o que sigui més contundent. I per això escriure és mentir. Però són mentides piadoses.